òbviament, és obligat, t'hauré de fer unes preguntes que ja t'han fet 1000 vegades i hauràs de respondre, si vols, d'una versió curta, però s'han de fer perquè potser hi ha gent que no té la teva història molt coneguda. Tu ets d'aquí de tota la vida, estaves al Pardinyes i estaves entrenant amb el primer equip d'assistent. Tu tenies la teva feina, vas estudiar ADE, tenies la teva feina bé, tal, diguem-ne una vida de persona normal, estable, còmoda, perfecta. Et fan una oferta difícil de refusar i és que el teu germà et va empènyer a acceptar-la. Quina és aquesta oferta, per si algú no la coneix? I, a part del teu germà, què et va fer a acceptar-la i canviar, fer un tomb a la teva vida tan radical? Bé, ho has explicat molt bé, no? Jo sí, vaig començar al Club Bàsquet Pardinyes, primer d'entrenador ajudant, després vaig passar a primer entrenador i vaig estar 5 anys allí i vam aconseguir l'ascens de Lliga EVA a l'Alep Plata, no? I a partir d'allí portàvem 2 anys a l'Alep Plata, el segon any jugant playoff, i sí que arriba un moment que el president Albert Aliaga un dia es reuneix amb mi, amb el vicepresident, el Pep Castarlenas, i em diuen que volen que agafi l'equip la temporada següent. Jo tenia una vida... El bàsquet per mi era un hobby, no? És el meu hobby, el bàsquet és el meu hobby i és algo que m'apassiona i compaginar la meva feina amb entrenar i entrenar a un nivell... Ja força alt i professional. Llavors, clar, el fet de saltar al Força Lleida i la situació que era una mica complexa perquè acabaven de baixar i no se sabia si jugarien a l'Alep Plata o a l'Alep, però sí el que demanaven era que estés a jornada completa amb el tema del bàsquet, no? Llavors m'obligava a deixar la feina. I sortir de la zona de confort sempre és difícil, no? Perquè tens una estabilitat, tens un salari fixe, no? Portava 5 anys a la mateixa empresa, estava molt content amb aquella empresa, i dius, deixo això per ficar-me en aquest món... Inestable. Inestable, no? Perquè ja saps com va, que per molt bé que puguis treballar, a vegades depens dels resultats, i si els resultats no acompanyen pot ser que a les 5 jornades no hagi deixat una feina i... I que no és un món fàcil d'entrar, perquè hi ha molta gent dins del món del bàsquet, però diguem-ne que els personatges de l'elit sempre són més o menys els mateixos. Exacte, llavors, també l'entrada meva, jo entenc que era un noi d'aquí a casa, jo crec que el club també va fer una aposta gran, no? Buscar un noi jove que no tenia experiència a la categoria i va apostar, i jo tenia que apostar o no, no? I a mi em feia també una mica de respecte, perquè al final les condicions salarials de fa 6 anys no són les mateixes que ara hi ha a l'Alep, no? I tampoc eren massa altes, llavors, també li dones molts toms a totes les coses i ma germà un dia em va dir, però en sèrio en què t'ho estàs pensant? Escolta, però... És un tren que passa poques vegades. Claro, que ets un xaval, agafa-ho ja, no? I sí, em va fer... A mi aquí em sorgeix una pregunta que crec que és força interessant. Clar, és un moment de sortir zona de confort, has de pensar si acceptar aquest canvi tan heavy de vida. Tu, no només en aquest precís moment, sinó inclús a les temporades abans, o quan vas començar jove a entrenar, tu tenies clar que et podies dedicar i guanyar la vida a això? Tenies dubte en algun moment del procés? Que em volia dedicar a això, no. No ho he volgut mai. O sigui, no he tingut mai l'objectiu de ser entrenador professional. Perquè per mi el bàsquet ho és tot, no? És una passió. Jo recordo quan estàvem a l'època del Club Bàsquet Pardinyes, jo començava a treballar a les 8 del matí o a les 7 i mitja, no recordo quan, i estàvem a les 12 de la nit entrenant aquí encara, no? O sigui, plegàvem supertard, amb l'adrenalina de l'entrenament. Era algo que m'apassionava, que al final vas cremant etapes i arriba l'oportunitat, acceptes la proposta i quan la vius dius, ostres, és que això és el que m'agrada. Ara sí que vull ser entrenador professional, no? Perquè m'agrada, no? I no sol vull ser entrenador professional, vull arribar encara més lluny, no? I jo crec que de primeres no era un objectiu, ara que ho he viscut, m'agrada, ho visc perquè m'encanta, no? No és una feina. I tu què vas sentir i quin va ser el moment en què, no sé, tens un temps així una mica més de reflexió, tens més temps i tu dius, mires així i dius, hòstia, és que, joder, soc entrenador d'ACB, estic a l'elit,
I made it, saps? Bueno, no, encara, jo crec que encara no he fet aquest Estàs pensament. assimilant, no? Sí, la veritat és que el dia a dia és super exigent, et treu un munt de temps. Jo crec que inclús en derrotes t'exprema encara una mica més a nivell de donar-hi toms a més coses, de voler capgirar situacions i coses així. Jo crec que l'ascens el disfrutes un mes després de tindre'l, no? Per dir alguna cosa, i les temporades van així, no? Perquè no acabes enllaçar una cosa amb l'altra. Això és el directe, apagón, no passa res, no passa... Es veu bé? Vaja, continuem, cap problema, no passa res. Què li han dit, Coses del directe, aquí, naturalitat 100%, no passa res, aquí no enganyem, aquí no enganyem. Clar, ets l'entrenador més jove de l'ACB, 35 anys acabats de fer, quasi. Tema d'experiència, perquè no només en el bàsquet, sinó en tota la vida, tots els treballs es diu que l'experiència és un grau, que és molt important, que és inclús necessària per aconseguir èxits d'elit, però tu, en tota la teva carrera, no només a l'ACB, sinó a EVA, a l'EP, tots els reptes que has anat assumint, els assumies sent jove per assumir reptes així. Tu, quin grau d'importància li dones a l'experiència per assolir èxits, per dir-ho així, en cada nivell? Perquè és això, tu molt jove, sense experiència, per parlar així ràpidament, has aconseguit èxits en cada etapa. Bé, jo crec que tinc les idees del que vull que passin al parquet bastant clares, no? I les intento transmetre. Des de sempre, això? Sí. La veritat és que jo crec que per posar... Jo crec que cada any, com ha anat molt bé la meva trajectòria a nivell de resultats, i jo crec que a nivell de creixement d'equip, jo crec que per posar un però on potser anava una mica més peix és el meu primer any, no? La meva primera temporada al Club Bàsquet Pardenyes a Lliga EVA, jo crec que jo venia d'entrenar minibàsquet, el Sal havia fet d'assistent, però no és el mateix fer d'assistent, el Sal a Lliga EVA, ostres, t'has de trobar en situacions de finals ajustats i saber dibuixar un sistema per a guanyar, no? I bueno, jo crec que aquell any vaig tindre un molt bon grup, la dinàmica va anar molt bé i em va ajudar molt a créixer i a guanyar confiança, no? I a partir d'allí, com jo també l'estil o la manera de jugar que vull que tingui l'equip la tinc bastant clara, jo crec que cada any he guanyat més confiança en mi mateix també i no em fan por els reptes, no? Jo agraeixo els reptes i crec que estic preparat per a agafar reptes, no? I m'agrada. Jo crec que l'ésser humà és un ésser que necessita reptes constants per a superar-se, no? I a mi és algo que m'agrada i que crec que estic capacitat per a ell. Perquè no només tu, sinó l'staff, tens el Ribas, que ja és més veterano, però tens el Mateus també, que té 26 anys. Sou un staff bastant jove, en general. Es podria dir que com a staff solucioneu aquesta falta d'inexperiència, aquesta inexperiència amb això, amb la passió, amb el treball al dia a dia. Sí, jo crec que algo que es repetia molt el meu primer any aquí a l'Alep, els 2 primers anys, és la il·lusió que transmetíem a nivell de staff, no? Jo crec que és algo que ho transmetíem, que al final li posem un munt d'hores aquí, passem un munt d'hores junts, som realment una família, no? I jo crec que això es contagia i denota, no? Ostres, és que aquests estan 1000 hores aquí, ho viuen, s'estimen, s'enfaden, ploren, però van a una, no? Això la gent ho veu. Després et preguntaré per la comunió afició-equip. Vull tocar aquest tema perquè em sembla que és certament especial aquí a Lleida. Però abans vull seguir més amb el tema teu personal, de com veus les coses,